La Fira Orígens és l'aparador perfecte pels productors, que a més de donar a conèixer els seus productes, també poden establir relacions amb altres empresaris del sector no gastronòmic. Enguany es celebrava la 5a edició i centenars de persones no es van perdre el primer dia de la Fira Orígens i van aprofitar per degustar productes d'arreu de Catalunya. Per als productors, aquesta fira és un esdeveniment ideal per promocionar-se. L'associació Visita Granges és un grup de pagesos que ofereixen visites a les seves explotacions. Des de l'any de la seva creació ha estat present a Orígens, perquè és un lloc on creiem que podem explicar qui som, oferir a la gent el contacte amb nosaltres, venir-nos a veure, explicar-los els productes que fem, vendre els productes que fem i fer-los entendre el que és fer de pagès, el que és viure de pagès, la feina, l'esforç, el paisatge, etc. Per tant, a Orígens ens hi trobem realment còmodes perquè respon totalment a les característiques del nostre projecte. Aquí venim concretament amb tres tallers que promocionarem, quins són els tres productes concrets, que tenim foies, tenim anxoves, tenim vins, tenim cerveses, tenim formatges, tenim arrossos, és a dir, tenim una varietat molt àmplia de productes aquest any, i aquest any, diguéssim, estem oferint tastos de tres varietats de productes en l'estand i tres tallers específics per promocionar i explicar qui són els productors, què fan els productors, d'on són aquests productors, que entenem que Orígens és el lloc adequat i perfecte per explicar totes aquestes característiques que estan molt bé des del punt de vista gastronòmic, però sobretot des del punt de vista social i econòmic. Productors de tot el mapa català van fer cap a Olot per projectar el seu treball a les Terres Garrotxines.